Estem en Villalonga perquè així se celebra una nova edició de la Fira Gastronòmica i també ese important concurs de blat picat, que és el plat típic d'esta localitat. Ens hem vingut així i en aquest programa anem a transmetre ahí a les seves cases l'ambient. Per exemple, així veiem embotit de primera qualitat que no podia faltar en aquesta fira gastronòmica. Han treballat de valent en diferents col·lectius i des de l'Ajuntament. Per això anem a parlar, així tenim a l'alcalde de la localitat, a Juanjo Sánchez. Què tal? Molt bona esprada. Bona esprada, benvinguts. Bueno, l'ambient ja ha arrencat i la veritat és que l'oloreta és fantàstica. Regidora de Cultura i Festes, i tot això ho tenim ara així en Villalonga. Marifuente Ferrer, què tal? Molt bona esprada. Molt bona vesprada. Bueno, això ja està en marxa i la veritat, tot un cap de setmana per a vindre a Villalonga i disfrutar, no? Clar que sí, és un cap de setmana per a conèixer el nostre poble i sobretot per a conèixer la nostra gastronomia i el nostre plat més típic, que sí, en aquest cas és el blat picat, però tant el blat picat com altres plats que són típics de Villalonga, com l'arròs al forn, la paella, les coques de dacsa, o sigui que tot el món està convidat a passar aquest cap de setmana amb nosaltres. El menú és variat, la veritat, i es treballa de valent des del govern, Marifuente, però també dona gust veure la participació d'associacions, entitats, veïns, veïnes, entre tots fan la festa. Sí, tot el poble, a veure, totes les associacions estan implicades. Des de la més menudiua, que són els xiquets verges de la Font d'Escolatges, fins a la més gran, que és la Junta de Moros, que són Mogolló Moros, Festers, Coral, totes les associacions, s'implica tot el poble. Així dona gust. Anem a pegar nosaltres ara una volteta, no volem molestar-vos perquè esteu de festa, anem a fer una volteta per la Fira Gastronòmica, però jo crec que la primera parada ha de ser veure com va una de les moltes olles que participen en aquest concurs de blat picat. Ahí estan, ens obren les portes, la fila masers que fan el blat picat, l'olla, en representació de la Junta de Moros i Cristians. Ahí està. Estan veient l'olla en la recta final. Encara no està acabat este blat picat. Estem enfilant masers i ara parlem amb Joan Moratal. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Esteu així a puntet, esteu esperant que buiga, aneu a participar en el concurs. Bueno, ara veurem, perquè també el teu company heu guanyat, no? Sabeu molt bé el que es fa. En quin punt es troba ara este blat picat? Bé, ara ja està en la recta final. Falta ja que posar les creïlles i una volta fetes, ja està. El blat ja s'ha acabat, ja. Bueno, una cosa, teniu així un cuiner, un pinche cocina, que és el teu fill. Pau, què tal, com estàs? Estàs controlant o estan fent bé? Sí. Perquè tu saps molt bé com es fa el blat picat en casa, ton pare i ta mare el fan també, no? Sí, bueno, sí, sí. I t'agrada. Bueno, una coseta, jo no sé si teniu per ahir per a poder menjar i veure quines, per veure els ingredients, teniu alguna paleta? Bueno, així tenim Rubén, ara parlarem amb ell. Ahir, ves menjant per a pujar i veure, mentre Joan es dius, ingredients del blat picat. L'ingredient, doncs, són penquetes del terreno, carlotes, nap, xirivia, porc, les patates de porc, vedella també n'hi ha, i el blat, el blat picat. Així és. Important, són ingredients de primera qualitat, això li dona gustet al blat picat. Això és el secret, el secret. Així és. Bueno, comentàvem, en casa soleu fer el blat picat, jo suposo que en ple estiu no. No, l'estiu fa massa calor. Però sí, és un plat típic del poble i per alguna celebració solen fer-lo. Sí. I, bueno, així, Pau, el teu fill, vos tira una maneta, veiem. A tu t'agrada estar ahí elaborant i tirar una mà? A mi m'encanta. I el blat picat, el que fa ton pare és el millor? El de ma abuela és millor. Bueno, quan dius abuela, parlem de ta mare, no? Sí, ma mare. Ma mare fa el blat molt bo. O sigui, ta mare ha passat a tu i tu ja estàs inculcant-ho a la tercera generació. Sí, sí, és un plat tradicional del poble que intentarem que no es perca. Gràcies a la Fira Gastronòmica, tots els anys tenim el concurs de blat picat i la veritat és que està molt bé. Bueno, el que està fet el teu fill és important, menjar per aconseguir un resultat tan bo com el que anem a veure. Anem a saltar en el temps i així tot queda en família, perquè és el cunyat de Joan. Ell és Rubén Arlandis, també de la Fila Masers. Rubén, què tal?
Molt bé, pues mira, així estem, preparant-ho, no? Bueno, anem a demanar a veure si podem agafar la paleta. Passa-me-la, Joan, per a que puguem veure també així. Este és el resultat. Este és el blat picat que presenteu a concurs. A concurs, sí. Ara ja, després de moltes hores de cocció i elaboració i de fer-li companyia, pues, ja tenim el resultat. I ara escalfar-lo un poquet més i a parar-ho i que vagi ja un poquet i ja bo pa menjar. I si el socarrat en la paella és boníssim, així no. Així no. Així és molt important que no socarre, perquè que no s'agarre, perquè si no li dona gust de socarret i en seguida el diuen socarrat i no. Escolta, bueno, presenteu, sou de la fila Masés, però presenteu en nom de la Junta de Moros i Cristians de Villalonga en este concurs, la edició número 17, però fa 2 anys, què va passar? Pues sí, pues fa 2 anys, pues els moros de Villalonga estan un poc així en el... que no sabien si continuaríem, si no, i de fet no, pues la Junta no va fer la fira gastronòmica i els masers pues, van decidir de presentar-nos al concurs. Mm-hmm. Van presentar i van guanyar, va així bo i van guanyar el concurs. Bueno, en casa tu també sols fer i menjar blat picat? Home, la veritat que això més un menjar de festa, no? Del dia a dia no és més, pues... Això, pues, en Pasqua, fira gastronòmica, el masers, tots els anys fent 2 o 3 dies de plat picat, i és més, com boi. És un plat consistent. De fet, és un plat mil·lenari que es feia, si no tinc mal entès, per aguantar la gent que treballava al camp, aguantar aquestes baixes temperatures que feia ja en el seu temps. És un menjar amb molta energia, molta energia, calentor i ànimos, sí. A mi m'encanta. Bueno, que guanyi millor, però el que tu dius, allò interessant és fer festa i fer convoi, no? Al voltant del blat picat. El blat picat, sí, és el més important perquè ens ajuntem i fent-lo i després menjant-lo i disfrutant-lo. Així és. Bueno, la Loreta és fantàstica i no tenim més que veure com està l'aspecte d'aquest blat picat, el plat típic de Villalonga. Bueno, estem així, anem a fer un recorregut molt breu, perquè la veritat és que la fila és llarga d'esta fira gastronòmica. Bueno, veiem així, no poden faltar els entrepans, ahí està fantàstic, les llonganisses, la botifarra, la cansalà... Bueno, molt bones, t'ha tocat. Sou els festes de 50? Sí, de 50, és de la Mare de Déu. De la Mare de Déu. Bueno, com el diuen? Jo sóc Paco. Paco, bueno, obri una miqueta que vegam. Teniu un botí de... De primera qualitat, sí, no? Sí, n'hi ha poquet ara, que s'ha venut ja tot, però sí. Encara queda... A veure, ahí què teniu, ahí estan les botifarres... Correcte, la cansalà... I la llonganissa blanca. Correcte. Bueno, bocadillos, això el passe vos acaba en no res. Sí, però l'agarrem al dia, demà tornem a anar al forn i agarrem més pa, perquè estiga tot que ve de fer. Perfecte. Pues a seguir, de festa i també cuinant. Correcte, molt bé. A passar-ho bé, gràcies. Seguim nosaltres, pequeña més paraetes, en la fira gastronòmica. Així estem en la Coral Renaixença i així de Villalonga, que quede ben clar. Com el diuen? Rosa Mari, bueno, comenta'ns, així teniu dolcet, però boníssim, no? Teniu varietat. És caseros, fet per tots els membres de la Coral. Entonces, mira, tenim calatrava de pandorino, tarta de Santiago, de xocolata, també tenim coses veganes, per si algú té intolerància i tot això, mousse, tarta de poma, bescuit, tortà, de tot. Una cosa, Rosa Mari, si tinguis que triar, quedar-te en dos de tot, què triaries? La tortà. La tortà d'amela, Unanimitat, la tortà d'amela la tenim... Bueno, ja s'ha acabat. Ja n'hem venut 3 de tortaes, o sigui que demà més. El plat fort de la Coral Renaixença. La torta, bueno, sí. A disfrutar-ho, que estem en festa. Gràcies. Gràcies. Seguim amb més menjar en esta fira gastronòmica. Ja sí tenim el grup Scout de Villalonga. Crec que Arnau
t'ha tocat explicar-nos... Bueno, tot això que tenim en la taula, ho feu vosaltres o fan les mares? Sí, ho fem nosaltres, ah, perquè és menjar d'ací típic, com pot ser la coca de ceba i pèsols, la fabiola, la coca de xocolata, la coca de pinyons... Ah. I és una forma de replegar diners per a final de curs anar-nos de viatge, que este any tenim pensat anar-nos a Tenerife. A Tenerife, bona terra. Bueno, si tingués que triar, tu, per exemple, què és el que més t'agrada de tot el que tens ací? A mi el que més m'agrada és la coca de xocolata. La coca de xocolata, i per ací. A veure, a tu què és el que més t'agrada de tot? Pues la tarta de tres xocolates. La de tres xocolates, estem veient-la. Vosaltres, a tu què és el que més t'agrada? La tarta de tres xocolates. També, i tu? La coca de taronja, que la fem a tia. Perfecte, i tu què és el que més t'agrada? La coca de pèsols. Perfecte, bueno, pues ahí veiem. Ahí están les dos xicones que estan en la vidriola, que és important que els diners estiguen ben guardaets per a finançar ese viatge a Tenerife. Fira gastronòmica amb el grup Scout de Villalonga. Don't let go. Chasing a beam. What you do? Don't go. Està veient, aquesta és la ferramenta que antigament s'utilitzava per a picar la carn. I és que estem ací, ja veuen, carnisseria tradicional Eladio. Estos joves venen des d'Alfafara i volem parlar amb ells per veure què és el que tenen. Molt bona vesprada, com el diuen? A mi em diuen Samuel. Bueno, estàs en el teu company, vine cap ací, com el diuen? A mi em diuen Jairo. Porteu el negoci entre els dos? És familiar? És familiar, és familiar. L'empresa és de mon pare, però mon pare està en una altra fileta. Val. Bueno, comenta'ns, perquè ací teniu, jo crec que això atrau molt a la gent que passa per la fira, perquè té una pinta boníssima. Jo no sé, comencem per ací, què teniu? Bueno, això d'ahir és sobre ça. Això són xorissos secs, llonganissa seca, també hi ha ací, més llonganissa seca. Esta és llonganissa seca, però esta té a nous. Està molt bona també, chorizo sec, més chorizo ahí. I la bufa tradicional no podia faltar. La bufa que... Té un munt de noms, potrota també es diu. Com has dit? Potrota. En Alfafara ho diem així també. I per a vostra zona com ho dieu? Potrota. Però té molts noms, així hi ha molta gent que ho diu de diferents maneres. I seguim, al costat de la bufa, això d'ací què és? Això és membrillo. Membrillo. Membrillo i ahí estan els formatges. Uns poques de tot, hi ha un poc de tot, de cabra, de... De romer, de manteca, també tenim un blavet ahí, no sé, ja... Este és el blavet, no? El que... Este? Bueno, tenen una pinta boníssima. Sí, són varietats, diguem, exclusives, no? Així que no es trobes molt fàcilment, diguem. Jo no sé, de tot el que teniu, què és el que més tira, el que més s'interessa i compra la gent? Jo diria... Si hi ha dos o tres productes o uno... Jo diria que la bufa. Perquè la bufa a la gent, no sé, li llama molt l'atenció que siga una embotita així arredó o algo, no sé. Està boníssima. Bueno, pues, moltíssimes gràcies. Carnisseria tradicional Eladio, venut des d'Alfafara. I, bueno, a disfrutar i que vagi molt bé la fira gastronòmica. Gràcies. Thank you.
Els membres del jurat ho varen tindre més que complicat per a triar les tres millors olles de blat picat. Casualment, el primer premi va anar per a l'olla elaborada per el col·lectiu de moros i cristians de Villalonga, que es varen obrir les portes per a mostrar-nos la seva olla i com l'havien elaborada. El segon premi va ser per al blat picat cuinat per als festers de l'Aurora. I el tercer premi va ser per al bar La Cafeteria. Este país que sí que m'estic de primera de vista, eh? Villalonga, un any més, ha tornat a triomfar amb la seva fira gastronòmica i amb un especial protagonisme del seu plat típic, com és el blat picat. I nosaltres hem estat ací per a contar-ho.